legs up to the moon, and I thought she was the answer to my prayer. Surprise, vinga va, molt facilet, 64 temps, 3 restants i ja està, no tacs ni res de res, fàcil, Vinga va, som-hi, comencem, amb la cama dreta farem i rock, step, taló, baixem, rock, step, punta, baixem, girarem cap a la dreta, pivotant sobre l'esquerra, fem rock, step, girem i un stop. I 2 swivets, dreta i esquerra. I obrim amb la dreta, punta, taló, punta, un escaf amb l'esquerra i un vaudeville, taló al lloc. Bien, ràpid. Marquem taló dret davant, al lloc, taló esquerre amb un quart. Vale? 2 talons. 1, 2, 3, 4. Saltem 2 vegades, girem 3 quarts de volta, salta 2 i un rock step enrere. Rock step. Tal com estem, mirant aquella paret, comencem. Vale? I continuarem cap aquí. From the top, aquella paret. Vinga, 3 i rock step davant i rock step darrere, volta sencera i fem els 2 swivets, obrim, punta, taló, escaf, vaudeville amb l'esquerra, taló dret, taló esquerra, salta 2, rock step. Fantàstic. Farem la campaneta, dreta, esquerra, dreta i hook. Bien? 1, 2, 3, hook. Pas dreta, hook darrere, pas esquerra, hook davant. Pas lock, pas diagonal, pas lock, pas hook darrere, quart de volta, hook davant, quart de volta, stop. És important aquest stop, ¿vale? Perquè en aquest stop estaran sempre els restarts. Els 3 restarts en aquest punt. Bien? Quan no hi ha restart, continuem. Bien? 3 i punta dreta, punta esquerra, Monterrey, punta hook, bàsic cap a l'esquerra, bàsic 2, 3, creuem, rock, step, stop, stop. Finish. Aquesta paret, som-hi. 3 i rock, step davant, rock, step darrere, volta sencera i els 2 swivets, punta, taló, escaf. Vaudeville, marquem els talons, dreta, esquerra, salta 2, rock, campaneta, 1, 2, 3, hook, dreta, hook, esquerra, hook, pas, lock, pas, hook i stop. Punta enrere, el Monterrey, punta, hook, bàsic, creuem i rock, step, stop, stop. Va, som-hi. 3 i rock, step davant, rock, step darrere, volta sencera, fem els 2 swivets, punta, taló i escaf. El vaudeville, marquem els talons, dreta, esquerra, salta 2, rock, campaneta, 2, 3, hook, dreta, esquerra i pas, lock, hook enrere, hook davant, pas i stop, puntes, 2, Monterrey, punta, hook, bàsic, creuem per davant, rock, step, comencera i paret amb restart. Paret sencera, paret amb restart. Paret sencera, paret amb restart. Ok? 3. Paret 2, 4 i 6. I després, fins al final. Vale? Provem-ho. Paret sencera, paret amb restart. Ok? Vinga. 3 i rock, step davant, rock, step darrere, pivotem, swivets, dreta, esquerra, obrim i escaf. I vaudeville, talons, dreta, esquerra, salta 2, rock, campaneta, 2, 3, hook, diagonal, pas, lock, mitja volta fem hooks, stop, comença, punta, 2, Monterrey, punta, hook, bàsic, creua, i rock, step, comença, i rock darrere davant, rock davant darrere, volta sencera, fem els swivets i obrim, punta, taló, punta, escaf, vaudeville, taló, salta 2, campaneta i 1, 2, 3, dreta, esquerra, pas, lock, hook, atenció, comença!